El diàleg el va escriure el Manolo, a mi m'agrada molt, és molt bo, i així després el Genís... Bé, el sentit de l'humor del vídeo està aquí, no? Està amb aquest diàleg que parla de la pel·lícula, aquesta idea de metallenguatge, que si ho fas en sèrio és una mica grollera i és una mica pedant, però tot el vídeo és pedant, però com hi fots cullerada de cachondeo d'aquest, automàticament tot això veus que es fa molt més lleuger i alhora més misteriós, perquè pots fixar en els detalls amb el que són, no? M'agrada molt al final, no? Quan el Genís li diu ves, és una tonteria, a menys que sigui un plano seqüència, ves, és una tonteria, és per tu culpa. Això fa molta gràcia perquè és el Manolo que ha escrit el diàleg, no? Jo ho dic i és una tonteria, i ho he dit, és una tonteria, però perquè és culpa teva, perquè tu ho has escrit, no? I si t'escoltes el diàleg amb una mica d'atenció, hi ha molt d'això, no? Hi ha molt d'això, referències al vídeo, el que estàvem fent, a el que pretenia ser el vídeo, no? I tot això, i jo deia, bueno, això farà molta gràcia. De fet, vaig decidir introduir un diàleg, això era idea meva, perquè em semblava que pels fans era interessant, no? Regalo. Després del vídeo es podria acabar allà, amb la noia dormint, pim-pam, fora, aire. Vaig dir, hòstia, sortirà un diàleg, serà boníssim, no? Els tios se'ls sentiran xerrant i això... I si a sobre el diàleg és bo, com és, doncs encara millor. Després del diàleg, bueno, val a dir que m'agrada molt la pinta que fa el Genís allà, amb aquest plano així curt, una pinta molt interessant, no? El Genís és un actor també molt bo. Com Manolo és un actor dramàtic, diguem-ne, és com a Honor de Cavalleria, Manolo és el Quixot, és un actor més explosiu, més d'interpretació, i en Genís és com el Sancho, salvant les diferències perquè físicament no tenen absolutament res que veure, però té aquest saber estar, saps? Aquest que Genís sense fer res, en plena l'imatge, d'una manera totalment... i com a més fixa, i com a més estàtic, i com a més tens el posar, més ell ja n'hi ha prou. Després l'últim plano que vaig fer era per acabar, que sortia el Genís i anava a obrir unes cortines i així es podia fer l'exterior, que jo ja ho tenia claríssim, que els crèdits els volia muntar en un exterior, per sortir, per anar tirant endavant. Vaig muntar, aquest pla el vam fer molt ràpid perquè havíem d'anar a filmar a dalt, que se'ns acabava la llum, estava rascat de foco. Després en el muntatge, ja en el segon muntatge se'm va obrir la llum, la bombeta, i vaig veure que era un desastre, ja estava molt molest amb aquest pla, però no podia anar des de la cara del Manolo fins a l'exterior, dir, bueno, això no té cap sentit, s'ha de posar alguna cosa entremig. I vaig recuperar el plano de la noia, que em va agradar molt aquesta idea perquè ja estava en un món de primer plans, de cares, i tornem a la noia, em semblava més elegant, i després anem a l'exterior, i això fa una referència claríssima a la que ja volia des del principi, que era com un final Chabrol. A mi m'agrada molt el Chabrol i després hi ha aquesta pel·lícula tan bona que es diu Gracias por el chocolate, que el títol és horrorós, però que la pel·lícula és molt bona, comença sent un culebrón i acaba com tot amb un final així estrany, sembla una mica el vídeo, amb l'Isabelle Huppert per allà plorant i l'altre psicòpata tocant el piano i els crèdits per allà fotuts i amb un interior, i vaig dir, hem de fer un final d'aquest però amb un exterior i tot això, i posant-hi la noia trobava que era més elegant i que anàvem una mica més cap aquí. I ja de seguida volia posar-hi música perquè em semblava molt pretensiós només posar els crèdits i molt avorrit, i vaig anar a veure el Genís i vaig demanar que em donés alguna cosa, i vam triar aquesta peça, que és del nou disc així que han fet de Noam Chomsky, i m'agrada molt perquè és com la música d'Amélie, que fa molt de riure, i vaig dir més sentit de l'humor, i acabarem la pel·lícula francesa amb el més típic total, que és l'acordeon allà, xan-xan-xan, i fa que sigui més bogeig.